El dimarts al vespre, al límit del termini establert, es va presentar la candidatura del Penedès per poder participar en les primàries de Solidaritat Catalana per la Independència, que tindran lloc aquest proper dissabte a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona. És una candidatura de l'àmbit de la vegueria Penedès per la circumscripció Barcelona, representativa doncs de les comarques de l'Alt Penedès, Anoia i Garraf. De totes maneres, la intenció és que el Penedès, Anoia, Baix Penedès i Garraf faran un treball conjunt, malgrat que ara el Baix Penedès ha de votar a les primàries a la circumscripció de Tarragona. La llista sorgida al Penedès, comarques de la circumscripció de Barcelona, està encapçalada pel vilafranquí Fèlix Simón, que fins ara era el president de la plataforma per una vegueria pròpia. Simón ha dimitit d'aquest càrrec per assumir la seva nova tasca en el marc de la nova candidatura. Simón explica que creuen que el territori ha de tenir el seu espai en un moviment com Solidaritat Catalana per la Independència perquè se segueixi parlant del Penedès. Si nosaltres des del Penedès, amb tota la feina que s'ha fet, diríem les consultes ciutadanes i bàsicament pel tema de la plataforma durant 6 anys, tot i tenir les adhesions i aquest clam del territori d'un 90%, per tant totalment majoritari, una majoria qualificada, si amb això resulta que els actuals partits polítics, els que estan al Parlament, no en tenen prou, diríem, per escoltar i estar al servei d'aquest territori, doncs haurem d'aprofitar totes les vies possibles. Si neix una nova formació política que sobre el paper planteja ells parlen i parlem de regeneració democràtica i la demostració d'això doncs, és la primera votació, que és la que serà demà dissabte, per tal doncs, en aquestes primàries escollir de manera directa sense que per tant no hi hagi ningú que imposi un candidat. Simón opina que la retallada del Tribunal Constitucional sobre l'Estatut o la negació a les demandes de referèndums per la independència són mostres que els ciutadans han de dir prou i que l'única alternativa és la creació d'un estat català amb una organització territorial real. Fèlix Simón comenta que no tenen cap expectativa, però que participen en aquest procés per aconseguir la regeneració política i assolir la independència. No he tingut temps de fer cap quiniela, és el fet de ser-hi en una proposta que fa, em sembla, que un mes i mig que ha nascut. Per tant, no hi ha hagut pràcticament temps ni de presentar-ho, ni de fer rodes de premsa, ni de fer una campanya. És un fenomen que ha esclatat, que al Penedès s'han inscrit molta gent, que la resta de territoris el mateix i que veurem doncs, al final què dona de si. Insistir en que aquesta és una proposta unitària i per tant diríem no és un partit, diríem és un conjunt de partits i que caldria diríem que tots els que estan a favor de la independència i de la sobirania i la llibertat dels països catalans féssim un esforç diríem per acabar amb una única candidatura, que això seria fantàstic, no? Després de Fèlix Simón, la candidatura continua en segon lloc amb la sitgetana Teresa Esteve, en el tercer Antoni Castells d'Igualada i segueixen Josep Arasa dels Monjos, Jordi Arnal d'Igualada i l'advocat vilafranquí Sergi Marín en el lloc número 6 de la llista. Marín és vicepresident de la plataforma per una vegueria pròpia i ara passarà a ser la cara visible d'aquesta entitat després de la dimissió de Fèlix Simón. La del Penedès és una de les 50 candidatures en equip que s'han presentat a les primàries, a més de prop de 250 persones. Aquest divendres a les 8 del vespre i al local d'entitats de Sant Sadurní, al carrer Marmir 15, tindrà lloc l'Assemblea de Constitució de la Comissió de Campanya de l'Alt Penedès.